La independència dels Estats Units no va venir només a través de la guerra. Abans, les 13 colònies angleses van protagonitzar una dècada no violenta oblidada. Sectors importants de la població respongueren a l'opressió fiscal i legal amb manifestacions, teatres, boicots i no col·laboració contra impostos o productes anglesos. Un boicot significatiu fou el Boston Tea Party de 1773. Llançant al mar el carregament de te de la East Indian Company, van potenciar el consum de cafè en lloc seu. També crearen estructures paral·leles, com el primer Congrés Continental a Filadèlfia, el 1774, per a coordinar accions no violentes anticolonials. Però rere una repressió militar, va començar la guerra i el segon Congrés va decidir coordinar una resposta armada, com a conseqüència d'una falta d'eines o preparació no violentes per a aquesta fase del conflicte. Després de la Segona Guerra Mundial, Alemanya quedà dividida en Oest i Est, controlades pels qui derrotaren els nazis. L'Est fugia cap a l'Oest per falta de llibertats, i per això el 13 d'agost de 1961 els soviètics van impedir que ningú més creués Berlín. Allí construïren un mur de formigó que durà 28 anys. Els actes no violents augmentaren, i el 1989 cada dilluns solien reunir-se multituds fora de l'església protestant de Leipzig cridant «Som el poble» i demanant llibertats. A més, la fugida massiva dels alemanys de l'Est buidava llocs de treball. Impotent, el govern soviètic desistí. Aquella nit, milers sortiren a enderrocar el mur. La no violència del poble unit i l'èxode massiu van ser decisius per al canvi. La no violència s'ha après i desenvolupat amb l'experiència d'homes i dones al llarg de la història. Ells aconseguiren construir un futur millor amb la no violència. No podria fer-ho també jo?